Hola, què tal? Benvinguts, companys de terapiamusical.cat. Avui, com us havíem promès, tenim una sorpresa impressionant. Tenim a la Núria Escudé, que és la presidenta de l'Institut Català de Psicologia i Musicoteràpia, on ens trobem ara mateix. Ella és psicòloga, és musicoterapeuta i, de fet, és la persona que gradua els musicoterapeutes a través de la UB aquí a Barcelona, i avui tenim moltíssimes ganes de que ens expliqui coses. Ella és pianista de perfil clàssic i emprenedora, no? Sí, tant. Hola, Núria. Hola. És un plaer tenir-te aquí. Estem encantats de poder parlar amb tu i de que ens expliquis. Moltes gràcies. Per mi també. Donar a conèixer la musicoteràpia sempre per mi és un plaer, i també a veure cada vegada més veiem que la musicoteràpia està més estesa en hospitals, en institucions educatives, i la idea és una miqueta aquesta, de difondre la musicoteràpia. Molt bé, ens encanta. Hem vist una pila d'instruments especials de relaxació i hem vist moltes coses que ens semblen molt interessants i tenim el públic molt interessat per aquesta entrevista. Explica'ns una mica on comença la teva passió per la música i per la musicoteràpia. Comença des de ben petita, vaig començar les carreres, en aquell cas la carrera de piano, des dels 8 anys o 9 anys vaig trobar com la música podia ser un espai per mi. I realment vaig ser jo que li vaig dir a la meva mare: jo vull fer piano, vull apuntar-me a aquestes classes. La meva àvia tocava el piano, la meva mare també, ja ve una miqueta també l'herència aquesta musical, i vaig decidir d'apuntar-me. I quan comences des de petit vas fent, el que vaig començar és com una etapa en aquella època bastant clàssic, que era la música, sobretot en la instrumentació del piano, però vaig veure que també m'ajudava a mi, també en el tema sobretot també de l'estructura que et dona la música, de l'ajuda de que aconsegueixes alguna cosa però que també hi costa, que a vegades aquí ara estem amb uns aprenentatges que de seguida busquem la gratificació, i en canvi les carreres de piano és fins que no et surt aquella partitura que està bé, però també hi ha una gratificació al final, com l'esforç. Jo crec que em va ajudar molt amb el tema de l'esforç, i també després amb el tema de l'expressió emocional. Jo notava que també m'ajudava a mi quan que venia del col·le o quan tenia uns moments per expressar la meva tristesa, que podria ser. Llavors vaig pensar, ostres, que bé, com la música pot ser un recurs també dins de l'expressió emocional. Llavors vaig acabar el batxillerat i vaig acabar també la carrera de piano, però volia alguna cosa més. Llavors vaig fer la carrera de psicologia, el grau de psicologia, i llavors vaig pensar, deu haver alguna cosa que entronqui la música amb la psicologia. I en aquell moment, en la Facultat de Medicina de l'Hospital Clínic, es va fer el primer màster, postgrau, de musicoteràpia a càrrec de la doctora Serafina Poch, que en pau descansi, fa 2 anyets que es va morir, i realment va ser la meva tutora, la meva mentora, i la que em va ajudar a posar fil a dins de la musicoteràpia. En aquell moment ens venien molts professors tots d'Estats Units que ens deien que hi havia hospitals i que tenien pianos. Un hospital piano? Fa temps que això era com impensable, i ens recomanaven llibres i ens deien la importància de com la música afectava en el ser humà. I vaig tenir uns grans professors, el doctor Ballús, també de l'Hospital Clínic, psiquiatres que estaven... I realment em va fascinar, jo crec que és la paraula, em va fascinar la musicoteràpia. Vaig dir, això és el meu. Aquest és el meu sentit de la meva vida, la meva missió. Jo crec que tothom té com missions a la seva vida, i vaig dir, és aquesta, és poder portar la musicoteràpia a tots els entorns. Vaig començar amb l'associació Síndrome de Williams, que no es coneixia, que era el primer nen que vaig tenir, era de síndrome de Williams. Realment va ser les meves pràctiques i era com una fusió. Uau, això és la música, és increïble, perquè són uns nens realment que tenen problemes a nivell de desenvolupament a l'escola, però en canvi tenen oïda absolut, tenen un ritme molt precís, tenen un espart emocional increïble. Vaig començar a estudiar què passa amb aquests nens, amb tot el tema de la musicofília, de l'Oliver Sacks, que és un llibre
que us recomano a tots, no? En el tema de la musicoteràpia, i realment s'havia estudiat, no? D'aquesta fusió, no? De la música amb la part terapèutica, i em vaig començar, doncs realment va ser en aquell moment que vaig dir, uau, just he trobat el que és el meu, i a sobre amb aquests nens, perquè eren nens petits, de l'associació de síndrome de Williams, vaig començar a impulsar en aquest cas la musicoteràpia, que és la primera que és a nivell de tot Espanya. Sí que als Estats Units sí que es feia musicoteràpia, i a partir d'aquí tot el que és la musicoteràpia amb el tema de la discapacitat, i veure com, per exemple, tenien diferents nens amb autisme, síndrome de Down, paràlisi cerebral, com podia ser la música un espai terapèutic i un espai també d'autoestima, perquè realment molts nens tenen certes discapacitats, sobretot a nivell d'aprenentatge, a nivell cognitiu, però com la música els hi pot donar aquest ventall més emocional, no? Més de puc fer música. O sigui, tots podem fer música, no? I la música no està només en interpretar una partitura, no? Sinó en poder expressar com ens sentim, no? Llavors, clar, jo veia que les teràpies estaven molt enfocades a nivell verbal, a nivell més de coneixement verbal, de com estàs, ve un psicòleg que t'explica com estàs, com et sents, però clar, si no tens aquesta via verbal, com pots expressar com em sento, com puc expressar la meva creativitat? I en aquest cas la música pot ajudar, no? A aquest desenvolupament. I jo crec que va ser aquesta connexió que vaig dir, uau, aquí hi ha alguna més, no? Llavors després ja em vaig començar a estudiar tot el tema del cervell, de cap a on anaven les emocions. Després quan vaig fer psicologia, llavors vaig ja més adentrar-me també amb el tema de salut mental, no? A vegades em venien pacients que m'explicaven un problema, i veia que a nivell de llenguatge, a nivell com una teràpia clàssica normal, podia estar-me moltes més sessions, i com quan arribava a la part d'implicar la musicoteràpia dintre de les teràpies, i deies a aquella persona, jo què sé, amb una música determinada que li feies del seu historial musical, i anaves cap allà, es destapaven els traumes, podia connectar-me amb un altre nivell amb la persona, tenia una altra manera de poder expressar què sentia, no? I llavors jo crec que aquí va ser com, uau, aquí hem de fusionar la teràpia musical amb la musicoteràpia, i hem de veure altres camins. Hi ha persones a vegades que em venien aquí amb problemes, jo què sé, de fibromiàlgia, i pensaves que era fibromiàlgia, després a través de cançons, del seu historial musical, a través d'improvisacions, de musicalitzar les seves emocions, anaves que realment hi havia un abús sexual i que havien estat molt de temps en diferents teràpies verbals i havien continuat amb la fibromiàlgia. I com la música pot destapar racons nostres que realment dius, uau, no? Com pot ajudar, no? Jo crec que és un camí fonamental, la fusió. Va ser a partir d'aquí que estic emocionada en tot el que és la musicoteràpia. És una història de passió, no? O sigui, m'ha agradat molt com ho has explicat, perquè al final hi ha pocs líders socials i empresarials que s'estimin d'una manera tan romàntica, no? La seva especialitat. Això va ser una mica d'on va sortir la passió i com vas començar a formar-te, a trobar mentors. Però ara tu ja ets la líder a Catalunya, o sigui, en aquest camp, diguéssim, tu ets l'eminència, i fa molt poquet que has tornat de Brasil. Què ha passat a Brasil? Explica. Pues sí, el tema és que portem ja un llarg recorregut i, com tu dius, m'apassiona moltíssim, i també busquem que aquesta passió també pugui ser contrastada també a nivell científic, perquè si no a vegades trobem que això és esotèrico, o això, qualsevol persona que agafa tal, o això són els pallapupes que també venen, que fan la seva funció però no és musicoteràpia. I clar, jo vull dignificar també la nostra professió, perquè realment, portem carreres de graus de música que són molt llargs, a part de lo difícil, que també no és fàcil tampoc tocar un instrument a aquests nivells, no?
Després molts se'n venen, per exemple, molts dels meus estudiants i exestudiants són metges, infermeres, mestres, o sigui, tenen tot el seu background, els estudis musicals i a més fent un màster de musicoteràpia amb 60 crèdits CTS, amb moltes pràctiques, uns màsters que estan com molt formats, no? que realment porten tot un bagatge perquè les persones que surtin després puguin exercir de musicoterapeutes, no? I que no pugui venir un altre i dir, escolta, jo també toco la guitarra, bueno, però això no és musicoteràpia, o que fas una d'això, que venen concerts en els hospitals, que també està molt bé, que també s'han de fer, però també hem de fer aquesta... Però és de dignificar-ho. És entreteniment. Exacte. O sigui, el pes terapèutic el té amb una planificació i una continuïtat. Exacte. Perquè un dia vagin a fer-los un concert... És entreteniment, que no està malament, però no és el que nosaltres estem exacte. Perquè nosaltres partim, el que dèiem, d'un historial musical, en el qual és com una anamnesis de veure quines són els gustos, les preferències, els instruments que els agraden, els que no, les cançons, que això és importantíssim, les cançons que porten arrelades o les músiques a un moment que pot ser traumàtic o un moment problemàtic o trist de la persona, que també les tenim en compte. I que en un moment de la teràpia nostra, no en les primeres sessions, però potser en un moment que ja tenim una certa empatia i coneixem a la persona, podem abordar, si sempre, amb el beneplàcit del nostre pacient, no? Realment vull abordar aquest tema o estic preparat i poder-lo ajudar, no? Però clar, és tot un procés, com comentaves. Llavors hem de conèixer molt bé la persona, què vol, quins són els seus paisatges preferits. Hi ha una de les preguntes que jo sempre dic, pregunteu-li pels hobbies, per la persona, quins són els seus paisatges. Perquè després nosaltres podem fer ja una de les tècniques en musicoteràpia, que és el songwriting, que és la composició de cançons. I en aquestes cançons nosaltres volem treure també el millor de la persona, el que li agrada. Imagina't que la gent està, jo què sé, en un hospital molt de temps i està... El poder ostres, me'n recordo, jo què sé, que m'agrada molt, no sé, anar a passejar per la platja i he passat moltes estones allà, o he anat a pescar, o m'agrada cosir, o llegir, o pintar. Quin és el que li agrada a la persona, no? Més enllà de la seva feina, no? Llavors, tot això també ens ajuda a composar una mica la cançó de la seva vida. Llavors, tinc també molts estudiants que són uns grans també, que els ajudem a fer una assignatura que es diu específicament songwriting, com composar les cançons, com ajudar-los, que pot ser a vegades d'una mateixa melodia, la melodia, jo què sé, la Lady B, i a partir d'aquí, i què és el que t'agrada, què és el que és, i llavors tornar-li a fer. I una altra que també ens pot servir és una altra tècnica que nosaltres diem que és la tècnica dels viatges musicals, que la fem moltes vegades amb l'Oix Andran, que després ja el tindrem present, i ajuda també molt per exemple, si és en el mar, de poder anar a fer aquell viatge que ara no pots fer, perquè o aquell moment o aquell paisatge que has nascut tu, ostres, jo he anat molt proper al mar Mediterrani i m'agradava anar en barca o anar a escoltar, passejar les zones del mar al migdia, com és el teu paisatge preferit. Llavors, aquest paisatge nosaltres és que fem com si fóssim uns actors d'aquests de pel·li, que estem gravant. Un caleidoscopi, no? Exacte. Com si poguessis retransmetre aquella realitat al llit d'un hospital. I realment és increïble. Jo crec que aquests viatges musicals, que nosaltres diem viatge musical, però que els portem com una espècie de... no arriba a la hipnosis, però sí a una relaxació, i els pacients em diuen, Núria, és que he estat allà. He pogut estar. Hi ha un dels vídeos que tenim que el pacient se'n va a Cuba i té un càncer terminal i em diu, he pogut anar amb els meus fills i estava allà amb els meus fills passejant, estar present i tornar. Com quan tornem a imaginar, tornem també al nostre cervell a fabricar totes aquestes endorfines, no? Perquè quan tu penses i quan tu estàs, torna un altre cop tot el sistema immunitari, el cervell, i dius, mare meva, no sé si puc anar amb la música que em porta en aquest lloc,
amb els instruments adequats per portar-te, no? I acompanyar-te. És molt... Bueno, i després pot ser dues coses, que el pacient després, no? Ens digui, pues, he anat aquí, m'ha passat això, tal, o pot ser que a vegades ens queden dormits. Això en els hospitals a vegades ens passa, no? Bueno, I els deixem dormir. Sí, A vegades els hi deixem un paperet de dir t'has quedat dormit i tal, dimecres, generalment anem dilluns, dimecres i divendres, no? Sempre és a l'Hospital del Mar, i després els hi deixem un paperet i això, i ho agraeixen moltíssim. O també el que fem és, que està molt bé, és gravar les sessions. Perquè després ells, quan vulguin, s'ho puguin escoltar, de dir, ai, mira, estic parlant abans d'anar a dormir, em poso i me'n puc anar un altre cop. Perquè la musicoteràpia, a vegades, tinc un metge, el doctor Planas, que ha estat també un pioner de la musicoteràpia, que ens ha ajudat a implementar la musicoteràpia en els hospitals. Ara ja fa 15 anys, que va ser la primera vegada que es va creure en la musicoteràpia. Sí, vaig veure un vídeo que em vas deixar amb CD dels amics de l'Hospital del Mar. Exacte. És una llàstima que aquest tipus d'audiovisuals no estiguin funcionant, perquè la gent, que és una mica el projecte que volem fer, de donar-li veu al nostre sector, perquè al final tu o jo podem explicar a missa, però si la gent ho veu amb audiovisual i veu les reaccions de l'usuari, veu les reaccions del familiar de l'usuari, allò no cal que jo digui res ni que diguis res tu, no? Sí. Ara ens han convidat a un congrés de medicina el dia 10 de novembre, que són d'enfermeria, i l'Alicia Lluvia també, que és una infermera que està com molt també per la musicoteràpia i per tot tipus de teràpia, d'humanització, em deia, per favor, porta també els vídeos, i en aquests sí que podem portar com a exemples, tant de bo que es pogués portar, però a vegades el tema del codi ètic dels pacients, que ens diuen no vull veure aquest procés als familiars, més que res. Però hi ha altres que sí, hi ha un canal que és Musicoteràpia TV, on tenim diversos vídeos, i hi ha un que és d'un metge de l'Hospital del Mar, que també em va dir, Núria, jo vull que estigui lliure del que feu. I realment és un espai, un vídeo petitó, però que es veu realment com es fa musicoteràpia, que també us animo també a que total. Vull dir, seguim el vostre canal de YouTube de l'Institut i seguirem també aquest. Al final nosaltres el que volem és divulgar tot això, és molt important. Vull dir, el pacte entre nosaltres és precisament per això. Tu tens un bagatge tècnic infinit, insuperable, i nosaltres el que pretenem és donar muscle comercial per poder-ho fer arribar a més llocs. Ara veiem... Sí, superagraïts, perquè realment és el que necessitem. Quan ens vam conèixer jo vaig dir, necessitem que s'expandeixi, que poder fer col·laboracions amb vosaltres, que vosaltres ja teniu també un bagatge amb tot això, en tot el tema també de la musicoteràpia, en diferents institucions, i poder fer aquest conveni seria molt bé. Aquest conveni és el que més il·lusió em fa, perquè al final, vull dir, tu pots seguir aprofundint i jo em puc centrar amb el meu equip realment a crear ventes, a tancar convenis. I al final, ara mateix, per exemple, estem parlant amb un grup de residències geriàtriques molt important. És un grup de... Sembla que només a la província de Barcelona té 17 centres, perquè, vulguis que no, sí que ara parlarem una mica de salut mental i altres coses, però al final la geriatria, per lo que jo estic veient en el mercat, segueix sent el mercat gros. Perquè segueix creixent per l'envelliment de la població, i hi ha una demanda constant, estable, al final. I els beneficis amb tot el que és el tema de geriatria. Nosaltres hem treballat a Sant Joan de Déu, al sociosanitari, amb pacients amb Alzheimer, i realment els canvis són increïbles. O sigui, tu veus pacients que et dius, com et dius? I et dius, i li dius als fills, quina cançó cantava la teva mare, no sé què, doncs mira, baixant de la Font del Gat, i comences a cantar baixant per la Font del Gat, i veus que la senyora comença a cantar, comença a plorar, o sigui, com la música pren consciència d'una manera increïble. Vam veure un documental que es diu Alive Inside, que és molt bèstia, i em sembla que 7 o 8 anys més tard, aquest Alive Inside ja té 15 anys, i no ha tingut pràcticament repercussió. 6 o 7 anys més tard de l'Alive Inside n'han fet un altre que es diu
és el mateix, més o menys el mateix, i també soterrats, com que no han sortit, no s'han popularitzat. No? Llavors el nostre repte és aquest, és que la gent, això li arribi a la gent, perquè si la gent ho pot veure, no el que li expliqui jo, sinó, escolta, el familiar, emocionat, l'usuari, millorant, no hi ha res a discutir, és això, ja està, saps? Llavors poder arribar a demostrar-ho, no només en la geriatria, sinó en la salut mental, perquè específicament de salut mental, quines experiències has tingut? Doncs mira, des l'any passat estàvem en un projecte que realment va ser una pena perquè es va tenir que parar per al tema de financiació, que estàvem també a l'Hospital del Mar, amb pacients psiquiàtrics, amb esquizofrènia, amb depressions, però veies el tema sobretot que té la música de la connexió, no? Perquè eren pacients que realment estaven interns allà, o sigui, no sortien de les habitacions, no podien sortir de la institució i tampoc de les habitacions, perquè de vegades ells el que volen estar és, no? Quan més sols i més apartats, millor, no? Llavors és quan nosaltres dèiem, ve la sessió de musicoteràpia, era com, bum, no? Primer estaven primer va ser tots els inicis són difícils, perquè a veure què són aquests, no? Però realment quan fèiem el vincle, quan fèiem les històries musicals de cadascú, quan els coneixíem personalment, les seves vivències, quan veien que la música no era que tenies que saber ni partitura, ni cantar bé, ni res, o sigui, només expressar-te. Com anàvem a les vivències seves internes a través de la música, era increïble la connexió, com verbalitzaven també, que això va ser molt maco, perquè hi ha una de les tècniques que és improvisar les pors, no? amb els instruments. Hem de tenir instruments que siguin bons, jo sempre dic no podem anar amb 4 coses, sinó amb djembés, amb instruments realment que sonin i que tal, i que siguin fàcils de tocar, perquè a vegades no els hi podem posar un piano, perquè si no s'espanten, nosaltres podem tenir la guitarra. També ens trobàvem molts pacients que havien tocat instruments i llavors tornaven a agafar la guitarra i era com, ostres, no? I des d'una altra vessant, no? Des d'una vessant que no importa si comença errors, nosaltres estem aquí com a grup i va funcionar, va ser increïble la connexió, el tema de que van venir tots, passàvem llista i era com, el primer a vegades era complicat, però després com venien a musicoteràpia, com veien, com podien expressar el seu dolor, les seves pors, les seves moltes vegades al·lucinacions. No? Perquè, clar, tenim que... No, esto no lo puedes decir, no. Nosaltres ens donarem espai amb la música perquè expressin el que senten, expressin aquell trauma que li està tornant i un cop que està expressat, no? De tornar a la realitat, el ritme ens ajuda moltíssim. El ritme connecta amb aquí i a l'ara. Uau, quan comences així, amb totes les cançons, és com, no? Tornes a connectar-te. I realment va ser un espai molt gratificant per ells, per connectar, per veure'ls, no? I després ens feien com molts agraïments a nivell personal. Ostres, he tornat a sentir-me persona, he tornat al poder creatiu que té la música, no? A connectar-me, a poder explicar allò que em passa, no? Sense la por de ser jutjat. Perquè la música, la música, aquí és on ens trobem tots, a escoltar a l'altre, no? Com s'escolten, que a vegades el que passa a la teràpia, no? Després passa... Traspassa-les d'això, perquè tornes a... Ai, mira, aquest és el meu veí que està allà i que va explicar això i que a vegades s'ajuntaven entre ells. Mira quina cançó, o composen cançons entre ells. Una de les cançons a vegades que fem és Gràcies a la vida, no? I gràcies a la vida perquè llavors molts diuen pues por mi familia, para que no d'això, pues por los amigos que tengo ahora, para tal, no? Llavors és molt maco, perquè a vegades composen cançons de lo malament que estan o de les pors que tenen i després l'altre, no? Què podem fer nosaltres, què podem fer en aquest moment, no? I com a grup. Això va ser molt maco. A nivell de salut mental jo crec que és molt important i a més fa 2 dies o 3 que vam venir, que vam fer el Pla de Salut Nacional, Pla Nacional de Salut Mental de Catalunya, on s'ha incorporat la musicoteràpia. O sigui que això per nosaltres és una eina molt positiva, no? De que vinguin també els polítics, ara que dèiem, no? Perquè si no nosaltres no ho podem fer. I va venir el doctor Simon Proctor, que també va estar aquí ahir, fent també una teràpia musical aquí a l'Institut Català de Musicoteràpia, i ens deia, és que allà a Anglaterra
O sigui, està dins de la cartera de serveis, la musicoteràpia. O sigui, nosaltres, igual que hi ha el fisioterapeuta, igual que dels altres, també està present. O sigui que realment... Això és bèstia, perquè això, una següent pregunta que et volia fer és, nosaltres rebem a terapiamusical.cat, rebem cada setmana 4, 5, 6 currículums de gent que s'ofereix com a musicoterapeuta. No tots estan regulats, llavors com que sé que tu ets la directora del màster de la UB, també aprofito aquí perquè posarem el link perquè demaneu la informació concreta a sota la descripció d'aquest vídeo, però explica'ns com poden contactar una persona que vulgui cursar el màster en musicoteràpia. Doncs mira, hem començat ara, el mes d'octubre, s'ha començat ja la 24 edició del màster de musicoteràpia. Ara ja està tancat, però a partir del mes de gener i tal, tornen a obrir-se les inscripcions perquè comencen sempre a l'octubre. Comencen la primera setmana d'octubre, una cosa així. Comencem ja una altra, que seria el 25a promoció del màster de musicoteràpia. I també poden contactar, si volen, amb mi i tal, si volen abans de dir, ostres, m'agradaria saber el que necessito, perquè a vegades demanem uns coneixements mínims, però són mínims de música, que sàpiguen llegir una partitura facileta, les notes i tal, sobretot en el piano, que sàpiguen posar les tonalitats al primer, cinquè, quart, primer, cinquè, però que això inclús amb un any de preparació, que dius, mira, vaig a... Inclús jo els dic, no feu clàssic, a vegades anar al taller de músics o amb un professor que et doni les bases. Perquè un altre també, el que estem veient és la guitarra, que és una dels instruments que més utilitzem. Perquè el piano l'utilitzem molt en tot el que és aquí en educació especial. Autisme funciona molt bé el piano, perquè el pots posar al costat del nen, així, i llavors ell està improvisant i tu també, o a nivell més individual amb salut mental. Però quan nosaltres anem als hospitals, la reina és la guitarra. Perquè és molt propera, la guitarra, per fer tot, per fer visualitzacions. Llavors fem guitarra, que fem com 2 grups d'iniciació i tal, us donem com moltes partitures també, o moltes cançons que podeu fer segons els col·lectius. Si me'n vaig a infantil, que no és el mateix que me'n vaig a tercera edat, o amb els adolescents, els tipus de ritmes que són diferents, el reggaeton, el hip-hop, l'electrònica, una mica tot, és això, tenim grans professors que també és... Música popular, en definitiva. Exacte, que això ens funciona molt bé. I també des de Nova York ens ve l'Andrew Rossetti, que nosaltres estem bastant en contacte amb el Bet Israel de Nova York, que és el Mount Sinai, que és un hospital molt gran de Nova York, que fa anys i anys que fan la musicoteràpia i ens han ajudat molt a tot el que és el tema de recerca, perquè això és una de les coses que no podem perdre i que també tenim en el màster. Hi ha tot un mòdul que és de neurociència i investigació, en el qual nosaltres apliquem les tècniques que moltes ja s'aplicaven des de l'Hospital de Nova York, però que l'estem aplicant ara des de la Pompeu Fabra, també amb el doctor Rafael Ramírez, que també és professor del màster, i ens ajuden a evidenciar, que és tot el tema d'electroencefalografies, biofeedback, intel·ligència artificial, perquè hem vist que realment hem d'anar per aquí, per evidenciar-ho. I llavors també el que fem en el màster és que els donem crèdits també d'investigació, en el qual venen als hospitals i també poden col·laborar amb nosaltres amb les investigacions que estem portant. Això és molt interessant. Això és molt, molt, molt interessant. Sí, i llavors hi haurien dues maneres, per lo que em deies, dues maneres. Una seria a la Universitat de Barcelona, la Fundació IL3, posant això, màster de musicoteràpia, però sobretot seria aquest tema, us posarem el link a la descripció d'aquest vídeo. I també, si voleu, en el meu WhatsApp o en el meu mail de l'institut o així, si voleu més informació, Núria, abans del màster m'agradaria una entrevista, per a veure si realment és la meva formació o què puc... Us posarem el seu mail i la web de l'institut perquè pugueu contactar directament. I d'una manera, de poder ajudar-vos, perquè moltes vegades dius, ostres, mira, he tingut un anyet per poder-me preparar i tal, i després ja el màster, va tirat. Hi ha una part també de psicoteràpies que és important, que fem, tenim molts metges, psicòlegs, metges de l'Hospital del Mar, psicòlegs, psiquiatres,
que també estan molt fusionats amb la musicoteràpia, perquè el que intentem també que tots els profes que tenim també vagin al carrer, vagin a la pràctica clínica, no? De dir, no, jo t'explico el que és l'esquizofrènia i ja està. No, què passa amb l'esquizofrènia i què passa quan tinc un pacient que li acaba de donar una crisi epilèptica, com podem abordar-ho i com des de la música, no? Perquè em sembla amb nens autistes, com tenim tot. I llavors realment tinc un professorat que estic molt orgullosa també perquè estan molt per la part teòrica però també molt per la part pràctica clínica. Clar, hi ha una part clau en tot això, perquè nosaltres, com a equip comercial que estem intentant popularitzar i aconseguir col·locar molt, hem de tenir professionals. O sigui, no pot dependre, perquè el que hem vist nosaltres a l'hora els meus socis i jo, quan ho vam veure, vam dir no hi ha, no a Catalunya sinó a tot Espanya, no hi ha empreses de musicoteràpia. El que hi ha són professionals de musicoteràpia. Però, clar, a la que aquest professional el contracta, si no funciona, no funciona, però si funciona, hi ha a l'hospital o al centre el contracte fix amb ell i aquella persona tal. Nosaltres el que aspirem és a poder escalar. Què vol dir? Que no depengui del professional, sinó que depengui del sistema i d'una sèrie de professionals, no? Per poder créixer, per no quedar ofegats a la que venem un contracte, no? Llavors m'interessa molt, i això li donarem molta cobertura, per veure les noves promocions, els nous professionals. És molt important, perquè nosaltres ara estem en contacte amb 2 centres grans de residències i el que els interessa molt és dir, però clar, això dependrà d'un professional o tu em pots donar relleus, no? Per tant, a mi m'interessa tenir un sistema establert, però amb molts professionals amb totes les garanties. Que bé. Jo estic molt agraïda de poder fer això, perquè realment, si no, a vegades ens quedem com petits, no? La musicoteràpia es queda aquí, llavors poder fer el conveni aquest amb vosaltres i també amb el teu background, que també ajuda molt a portar per la musicoteràpia, de dir, ostres, que coneixes i que en saps, no? I realment és expandir la musicoteràpia i jo crec que ara també, no? És el moment. Ens hem trobat i hem de dir, ara! Jo crec que ara... Tothom ha de ser... Aquest acord és brutal, perquè al final també estem veient... Sí que és veritat que manen les farmacèutiques, vull dir que tampoc podem anar a dir, xicos, inspira't i ja deixa't... No, això tampoc es pot dir, perquè el negoci és el que és, però sí que és veritat que nosaltres podem reduir el nivell de medicació a base d'inspiració, d'il·lusió i tal, i reduir una mica, posa un 20% la medicació, això vol dir allargar la vida i la qualitat de la vida d'aquest pacient. Jo sempre ho dic, que no anem a... que la musicoteràpia cura, no, a vegades... Però sí que ajuda al benestar emocional, ajuda al tema de les ansietats, de les depressions. El doctor Planas sempre em diu, home, ajudeu molt a tot el que nosaltres a vegades no podem arribar amb el tema de la medicació, que nosaltres podem arribar fins a un punt, o el que tu dius, o reduir la medicació, però que no anem en contra, perquè a vegades no es creu que i ara venen aquests i volen treure i tal. No, però sí que volem ajudar i que sabem que la part psicològica és importantíssima, la part emocional amb les persones. Jo que fa temps ja que estem en hospitals, com té una relació increïble i com la persona veu la seva vida, la seva malaltia i com moltes vegades és separar la malaltia de la persona, no? I poder-la ajudar i que cadascú fem la feina i que aquell treball interdisciplinari amb els metges, amb infermeres, psicòlegs, que tots anem units. Aviam, vam veure el doctor Planas en el documental aquest que veu fer. Llàstima que no s'hagi pogut promocionar, perquè si la gent veiés allò ja canviarien moltes d'això. Però ho anem a fer, perquè ara mateix tenim 2 nuclis familiars amb bipolaritat, que és la mare i els fills, són 2 casos que volen sortir, volen cedir drets per ensenyar-ho, això és molt important, perquè insisteixo, veure les coses en real té molt més pes que el que pugui dir jo o pugui dir qui sigui, i anem a preparar ara una sèrie de residències d'un grup gran que estem entrant, i jo arribar a un acord entre les 2 entitats és un somni fet realitat, perquè
estaria superbé, sí. Estem molt contents. Sí, l'idea és una miqueta aquesta. Nosaltres aquí també, si voleu, tenim com diferents persones, sobretot els pares de nois que han vingut, inclús adolescents amb problemes complicats, perquè també ara la salut mental, com dèiem, està afectant moltíssim temes de suïcidi, que està com present, trastorns límits de personalitat cada vegada al jovent, no? I com busquen altres eines i estan també molt agraïts de la musicoteràpia. I també si en algun moment necessitéssiu, ara el doctor Planas s'ha jubilat fa poquet, però està la doctora Farriols i ha estat, totalment convençuda de la musicoteràpia. Ens està ajudant moltíssim, ara m'ha trucat aquest matí. M'han fet un podcast també, i jo dic, doncs mira, avui vinc de fer. I diu, digue'ls que sí, que si volguéssiu anar en algun moment també a l'Hospital del Mar, ella encantada també de poder participar i dir la importància també de la musicoteràpia. Bueno, això tindrà molta continuïtat perquè ara comencem, cada setmana tenim coses i t'agraeixo molt la confiança. Igualment, que per mi ha estat com un àngel, de dir que bé que es pugui promoure la musicoteràpia en tots els camps. Veiem el bagatge que portes, l'històric que portes, és impressionant. O sigui, no he vist a ningú a tota Europa que tingui una continuïtat amb l'art, la ciència nostra, i és un honor i un plaer fer aquest acord i poder ajudar a col·locar tots aquests professionals. Exacte, que la idea és aquesta, és promocionar alguna cosa que nosaltres creiem i que ho veiem, i que quants més vinguin i que ajudi les persones a humanitzar una miqueta tot el món. Perfecte, doncs estic encantat, moltes gràcies, Núria. Gràcies.